Durant la crisi inflacionista que estem patint, els preus dels aliments s'estan disparant. A finals del 2022 veiem com els preus dels productes alimenticis s'havien incrementat en un 15%. L'índex de l'IPC general s'està controlant, però el preu de l'alimentació i la inflació subjacent continuen en uns nivells molt alts. Davant d'això, alguns s'estan plantejant qui està especulant amb els preus dels aliments. Fins i tot han hagut comentaris o declaracions per part d'algunes ministres d'Unides Podem del govern central espanyol que assenyalen als supermercats com els culpables o els causants de l'especulació dels preus de l'alimentació. Què hi ha de cert en tot això? La clau o la resposta està en l'estudi de la cadena alimentària. Hem d'analitzar si els supermercats i els hipermercats durant aquesta situació de crisi inflacionista estan incrementant els seus marges de benefici i si estan fent en uns nivells superiors a la pujada dels preus. Això és el que anem a fer en este vídeo, així que si voleu saber si realment són els supermercats o qui són els que estan especulant amb els preus dels aliments, no es perdeu este vídeo. La cadena alimentària en Espanya és molt llarga, és una cadena molt llarga, que està formada per diferents eslabons, des dels proveïdors i subministradors, passant pels productors, els transformadors, els distribuïdors i, finalment, el que serien els supermercats i els hipermercats, que són els que ja es dediquen a vendre directament als consumidors finals. Per tant, estem parlant d'una cadena llarga a través de la qual els preus dels aliments van incrementar-se. De forma que moltes vegades els productors, que serien els llauradors, reben un preu molt baix, però el consumidor final ha de pagar un preu molt alt per la compra dels productes alimenticis. Per què passa això? On es produeix aquest increment dels preus i aquesta possible especulació? Bueno, pues anem a veure exactament on està passant això. Si els que estan especulant amb els preus dels aliments foren les empreses distribuïdores, és a dir, els supermercats i els hipermercats principalment, això s'hauria de traduir necessàriament en un increment dels marges de beneficis d'aquestes empreses. Per tant, anem a veure si aquests marges de beneficis s'han incrementat durant els dos últims anys, durant el 2021 i el 2022. He de dir-vos que en aquests moments no hi ha encara xifres definitives de l'any 2022. El que n'hi ha són previsions, valors anticipats, encara que sí que tenim ja les xifres definitives del 2021. Partint del fet de que els preus s'han incrementat com a caràcter general en un 6%, i que els preus de l'alimentació en concret s'han incrementat en un 15%, anem a veure en quant s'han incrementat els marges de beneficis dels supermercats i els hipermercats. En el cas de Mercadona, el seu marge de benefici s'ha incrementat en un 2,4%. En el cas de Consum, aquest increment del marge de benefici ha sigut d'un 1,44%. Carrefour ha incrementat el seu marge de benefici en un 0,6%, Alcampo ho ha fet en un 3,4% i Eroski ho ha fet en un 2,1%. Com podeu veure, n'hi ha algunes diferències entre unes empreses i altres, des del 1,4% i el 0,6% de Consum i Carrefour respectivament, que són els marges més baixos, fins al 3% que s'ha incrementat en el cas d'Alcampo. Però en cap d'aquests casos l'increment del marge de benefici ha estat per damunt de l'augment dels preus. Recordem que els preus de l'alimentació s'han incrementat en un 15%, per tant, hi ha una gran diferència. Què significa això? Que no ha hagut un procés d'especulació de preus per part d'aquests supermercats i hipermercats. De fet, les empreses de distribució comercial estan patint, al igual que moltes altres empreses, els efectes de la pujada dels preus de l'energia, la pujada dels preus de l'electricitat i la pujada dels preus dels carburants. Pensem que el sector de la distribució comercial és un sector que dependeix molt de la logística.
els productes s'han de traslladar des de les centrals o dels magatzems fins als punts de venda, on estan les tendes, els supermercats. I això implica la necessitat d'utilitzar mitjans de transport que requereixen de combustibles. I al mateix temps també tots els processos d'elaboració i de transformació i de producció dels productes alimenticis requereixen d'energia, requereixen de llum i de gas. I això, com sabem, ha tingut un increment molt important durant aquests últims anys per diferents motius, entre ells el tema de la guerra de Rússia-Ucraïna i de moltes altres qüestions. De tot el que estem dient, el que podem deduir és que si han hagut especulacions en els preus dels productes alimenticis, han sigut degudes principalment a l'increment dels costos de les matèries primeres i de l'energia, i que en cap cas han sigut diguem, els últims eslabons de la cadena alimentària, que són els supermercats i els hipermercats, sinó que aquests processos especulatius es produeixen principalment al principi de la cadena. És a dir, la especulació es dona en les empreses subministradores i proveïdores. Fonamentalment tindríem, d'una banda, les empreses energètiques, les empreses de l'energia elèctrica i dels combustibles, que són les que han incrementat els seus marges de benefici d'una manera desmesurada durant aquests últims anys de crisi inflacionista, com a conseqüència de la pujada dels preus de la llum, del gas i dels carburants. Ahí és on estaria el nucli principal d'especulació, en aquestes empreses subministradores. Si el govern realment vol resoldre el problema de l'especulació dels preus de l'alimentació, hauria de centrar-se en el control de les empreses energètiques, que a més tenen tota una sèrie de privilegis que no tenim la resta de la població i que no tenen les altres empreses. Penseu que generalment en el que és el tema de l'alimentació existeixen dos tipus o dos maneres d'especular, que són, d'una banda, la especulació que consisteix en magatzemar i retenir els productes evitant que arriben al mercat, i d'esta forma el que aconsegueixen és que els preus s'incrementen com a conseqüència d'una caiguda de l'oferta i un increment de la demanda, i això correspon a les empreses subministradores, a les empreses que subministren aquests productes. I l'altre tipus d'especulació és la especulació financera, que en el cas dels productes alimenticis es produeix a través de lo que són els mercats de futur. Els mercats de futur consisteixen en que les empreses que compren els productes alimenticis per a després vendre'ls han de signar una sèrie de contractes amb els subministradors, i aquests subministradors són els que utilitzen la especulació per a fer aquests contractes a futur. I també tot el que seria la enginyeria financera que es produeix entorn a la compra-venda d'aquest tipus de productes. En definitiva, en aquests processos d'especulació participen, d'una banda, empreses que estan vinculades als sectors financers, per la pròpia especulació financera, el desenvolupament de mercats de futurs per assignar contractes per a entregar en un futur, i d'altra banda, aquestes especulacions que es donen quan se retenixen els productes i les matèries primeres en origen per a d'aquesta manera esperar a que la demanda augmente i d'aquesta forma els preus se disparen. En cap d'aquests casos, les empreses de distribució comercial, els supermercats i els hipermercats, participen en aquest procés. És important parlar en coneixement de causa, i a l'hora d'acusar algú de si està fent una cosa o està fent altra, hem de saber del que estem parlant i hem d'informar-nos. És de veres que les empreses de distribució comercial estan guanyant molts diners i són empreses de capitals, societats anònimes, la majoria d'elles, algunes empreses multinacionals, com és el cas de Carrefour o d'Alcampo, que lògicament el que busquen és guanyar diners, que busquen la maximització del benefici. Però això no significa que estiguin especulant amb els preus dels aliments. Són dues qüestions diferents. Així que, com a consumidors, tinguem clar què és el que està passant en la cadena alimentària i
per a el govern el que haurien de fer si realment volen resoldre el problema és actuar en els orígens de la cadena alimentària, no en el procés final, perquè la especulació es produeix en els orígens. I d'altra banda, la millor manera de resoldre el problema de la pujada en cascada dels preus dels productes alimenticis seria reduir, acurtar la cadena alimentària, és a dir, eliminar intermediaris. De fet, la millor manera seria que hi haguera un canal directe productor-consumidor, o en tot cas productor-distribuïdor-consumidor, però eliminant altres tipus d'intermediaris que l'única cosa que fan és incrementar preus sense generar un augment de valor.